El càncer és una paraula que defineix cents de malalties. Defineix un grup molt heterogeni de malalties. I a vegades una mateixa denominació d'un càncer determinat, doncs el comportament és diferent. No és el mateix una leucèmia que un tumor cerebral, que un neuroblastoma, que un sarcoma d'Ewing, etc. Llavors, acostumen a treballar més amb el nom concret de la malaltia. I aquí també ve cada família. Hi ha famílies que diuen, mira, vull que sàpiga que és una leucèmia, però que no li diu que és un càncer. Els nens no són tontos, els nens pregunten. Llavors, la recomanació és que si pregunten se'ls ha de dir més proper a la realitat. Des de FANOC ens recolza, ens forma, ens fa un seguiment, ens preparen abans de començar a fer el voluntariat i ens fan aquesta formació que és molt específica de les diferents feines que nosaltres fem aquí, però que ens ajuda molt a l'hora de començar. La reflexoteràpia es pot utilitzar a qualsevol tipus de pacients. Podem utilitzar-ho en qualsevol tipus de malalties i amb els nens amb càncer és molt útil perquè l'estat de salut està molt modificat, està molt alterat per la mateixa malaltia, pels tractaments mèdics que utilitzem i és una ajuda a que el seu cos agafi una miqueta més el ritme, l'equilibri. És una noia molt positiva i tenia sempre una actitud molt de voler fer coses, d'estar molt sociable, no? Això també permetia parlar amb ella molt fàcilment i sí que és veritat que el seu tipus de malaltia tenia una limitació física important en el moment que la van haver de tractar, però ella tot i així ho mostrava, vull dir que no s'amagava. La Casa de los Chuclis hace una cosa preciosa que es que tienen su casa en Barcelona, su habitación, sus padres pueden estar allí muchas veces y yo creo que para mí es de las asociaciones que más me quiero porque sé lo que es ser un niño enfermo y sé las ganas que tienes que salir del hospital, ¿no? Y para mí era una de las noticias que quizá nunca veo en un telediario y hay una gente que hace una labor que para mí es para quitarse el sombrero.